Estimats opositors i opositores d'Oposites Fàcil, anem amb una ronda nova de test OEF comentats. Comencem. Segons l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, les competències executives són aquelles que... Quines diries? Fixa't, atribueixen a la Generalitat la potestat reglamentària per a l'execució de la normativa de l'Estat. Et recomano que miris el títol 4 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, que tenim els articles del 110 al 173, que ens parla de les competències. El Parlament de Catalunya, quants parlamentaris, quants diputats té? 135. Amb caràcter general, les competències de la Generalitat on es troben definides? Doncs les competències de la Generalitat es troben definides tant a l'Estatut, en el seu títol 4, com amb la Constitució, en el seu títol 8, a l'organització territorial de l'Estat, en aquestes dues normatives. Segons l'Estatut de Catalunya, l'Estatut d'Autonomia, el territori de Catalunya a què correspon? Aquesta I. No t'equivoquis, perquè podries pensar que és la A, però és la C. No és a les comarques de Barcelona, Girona, Lleida i Tarragona. Sí que ho és, però no ho diu l'Estatut. Aquí ens pregunta què diu l'Estatut. I l'Estatut diu, en el seu article 9, els límits geogràfics i administratius de la Generalitat en el moment d'entrada en vigor d'aquest Estatut. Moltíssimes gràcies per la teva atenció.